I de lo que vos dèiem, aquí tenim els nostres amics del grup Güell, perquè cada dimecres, en el primer programa, no va poder estar aquí amb nosaltres, va fer fullets, però no passa res, li perdonem, però cada dimecres tindrem amb nosaltres en el president del grup Güell, en el nostre bon amic Xisco Bauzà. Xisco, què tal? A la fi, estimat, com estàs? Home, no te volia contar, però mira... És el que hi ha, escolta, has de passar per la pedra. Exactament. Bueno, presidente, quina feina que estan fent i que comptarem que el grup Güell està a un moment fantàstic de Som per tot. Bé, perquè tenim un gran equip, com tu saps, tenim col·laboració de les entitats i col·laboració d'empreses, i l'important, i ara dia 4 farem el sopar dels nostres voluntaris, que com sempre dic, és la força i l'alma del Güell. Sense aquesta gent, el Güell no podria fer res. Tu sempre, Xisco, és algo que jo sempre dic, és algo que ho hem xerrat entre amics i amb polítics i amb patrocinadors. Tu ets un president que ha donat una empenta molt forta, però que sempre xerra del seu equip. No és així? És que sense equip no pot fer res. Entre voluntaris i amics que participen en les vostres iniciatives. Som el medi de comunicació, com el Canal 4, que ens col·labora, la persona que du les redes socials, en Andrés, que mos du la part de seguretat, en Pedro, que du una altra part, i cadascú fa una feina. I som, jo sempre dic el mateix, jo el Güell el duim com una empresa i sistema militar, que cadascú sap el que ha de fer. I t'agrada, te dic una cosa, tu saps que xerrant d'això, molts de militars mos escolten tant a Ràdio Murta com mos estan veient en aquest moment. Que jo sé que tens bons amics que participen sempre que se pot. Cuerpos y Fuerzas de Seguridad del Estado, sempre ho tenim bé. El primer any ja va col·laborar a les Forces Armades, segueixen, i tenim no tots sols els nostres voluntaris, tenim la Guàrdia Civil, que ens col·labora, les policies locals del poble de Palma, les emergències, protecció civil. Tenint en compte que la marxa, que és l'important del Güell, jo crec que amb Andrés me podrà dir sí que bé mal, que més de 400 persones participen en la Guàrdia de Seguretat. Sí. Si te pareix bé, presenta-mos, maldament, és amic meu, presenta-mos en Andrés. Andrés és el segon pesat del Güell, perquè el pesat principal és en Pedro, i aquest és el segon que me dona... En Pedro, que va venir la setmana passada. Exactament. Que aquest és que me dona bufetades cada 2 per 3 per fer coses noves. L'Andrés és el vocal i és el responsable de seguretat de totes les activitats que feia el grup Güell. Quasi res. Hi ha un equip, Andrés, bienvenido. Buenas noches, tú sabes que te tengo mucho cariño por todo lo que hacéis, sabes que yo soy muy amigo también de tu amigo José Luis Ringo, pero hacéis un trabajo fantástico, porque cuando una cosa se hace de manera vocacional, con ganas, con ilusión, como voluntario, pero intentando hacer que salga todo lo mejor posible, la gente se da cuenta, y los que trabajamos en distintos sectores nos damos cuenta, y tú eres de esas personas, tú y los tuyos, que cuando os implicáis. Hombre, es que en la seguridad te tienes que implicar, porque ten en cuenta que nosotros llevamos mucha persona mayor y sabes que necesitas siempre estar al tanto de todo ello. Y el grupo de seguridad Güell, no es por decirlo, pero estamos bastante preparados nosotros para eso. Tenemos bastante formación, pertenecemos a Protección Civil, pertenecemos a un par de organismos más y así sale todo, que por parte nuestra creo que sale bien. Sale muy bien y puedo dar fe, como lo puede decir Xisco Bauzà, pero además que tenéis mucha mano izquierda porque gente con problemas de movilidad, la gente más vulnerable, por decirlo de alguna manera, la gente mayor, siempre los tratáis con muchísimo cariño, muchísimo respeto y estáis muy pendientes de ello, que es algo que yo he hablado muchas veces con el presidente, de que nos importa tanto la gente mayor y con esos problemas físicos X, que es importante tener esa mano izquierda y esa empatía, ¿verdad? Sí, bueno, lo principal es que todo salga bien, que ellos disfruten, que para eso vienen, y como personas mayores que son y gente con discapacidad, estamos nosotros para eso, para ayudar. Y que todo salga bien, y es lo principal. La satisfacción nuestra es que cuando se termina un evento, que todo haya salido bien y hayan disfrutado la gente y nosotros nos vemos satisfechos, nos encontramos satisfechos. Eso no se paga. No. Es decir, eso es, no, eso es voluntario y sale de toda la gente nuestra.
Conteu-me tots dos, Xisco, president, i n'Andrés, coordinador de seguretat. Ja ve aquesta pujada que nosaltres també des de Grup 4, participant, col·laborant des de Canal 4, Ràdio Murti i de més, conteu-me aquesta pujada que ja tindrem d'aquí no res. Tu mos contes un poquet el tema de les inscripcions i de més, y tú nos comentas el tema de seguridad, porque yo sé que hay dos itinerarios, ¿verdad? Hay uno desde Somos a tal, y luego hay la gente con problemas de movilidad que subirán directamente, los que puedan, lo que es la pujada en sí de Castell de Bellver, ¿no? ¿Sí? Presi, cuéntanos. Vale. L'any passat vam fer la primera pujada al Castell, en menys de 15 dies vam preparar i el president, a les carreres bufetades, també pot rep les coses guapes. I quan feien sortir del Castell, de Sant Moix, n'Alfonso Díaz, que és el CEO de Mallorca, em va dir, vaya que organització tenéis. I el president va engreixar un parell de quilos. I això és bo. I enguany hem ampliat això. Com has dit tu, fins nosaltres, les persones majors, problemes de capacitat, qualsevol persona, els apoyem totalment. I enguany ampliem aquesta marxa familiar que l'any passat a social també. També participaran les persones majors i persones amb problemes de mobilitat i de tota manera. A l'extrem, que podem posar en acord en l'associació que du el tema de malalts de síndrome de Down i són ja els que donen la sortida, perquè el devem donar a la marxa, però aquesta gent, per la seva discapacitat, a les 9 han de dormir. I enguany donaran sortida de Camp de Mallorca. Enguany han donat sortida les persones amb problema de mobilitat, com tu, que eres d'allà, i enguany, en el Castell, el lloc més emblemàtic de Palma, farem una pujada com l'any passat. Quan arriben allà hi haurà una panada i una aigua per la gent que ha participat. Després hi haurà ball de bot, hi haurà gent que cantaran, hi haurà música i també hi haurà actuació per als lots petits. A més d'això, hi haurà a través de CIME ens posaran barricades, la Fundació Mallorca posarà perquè els nens puguin jugar 3x3 i després acabarem amb un arròs poblet, com la que fem a Lluc. Cada any, com tu vols, anem fent coses més socials. S'han d'escriure, s'han d'escriure a la pàgina web com la marxa, grupway.es, i ja fa una setmana que estem a la plaça d'Espanya, perquè la gent de Sort Baixa de les 5 a les 9 se puguin inscriure i puguin recollir una camiseta vermella en la propaganda de Mallorca i del Güell, una motxilla igual, una botella i el dorsal. I quan arribin al Castell, ells donen també un diploma com d'home Lluc. Molt bé. I de seguretat, com l'any passat, se'n cuida en Andrés, que l'any passat la policia local ens va felicitar i enguany estic segur que m'ho felicitarà. Amb el seu diploma commemoratiu, aquesta setmana hi ha hagut un parell de dies que no heu pogut ser-hi per mort del mal temps, no? Ahir després, perquè ens van aconsellar que no hi anéssim per estar. I primer tot és la seguretat dels nostres voluntarios. Y una cosita muy importante que se ha olvidado, que después, una vez que se hayan hecho todos los actos y tal, hay un arroz poble. Sí, no, ho ha dit, però escolta, però Andrés, no. Allà on hi ha menjua... Escolta, Andrés, conta-mos, quanta gent participa en el tema de seguretat? ¿Para la subida? Sí. Bueno, mira, más o menos tenemos unos 15-20 personas, que somos todos compañeros, todos del Grupo Way, y salimos del campo del Mallorca, salimos con la gente que puede caminar, ¿no? Y bueno, y personas con sillas de ruedas que también vinieron el año pasado. Donde este año están apuntados, que mañana vienen a buscar. Que nosotros al final tuvimos que ayudar a algunos de ellos arriba, para subirlos arriba del todo, pero bueno, bien a gusto. Y después nosotros salimos todos, los llevamos a todos con la colaboración de la Policía Municipal y los llevamos todos hasta la entrada del castillo. En la entrada del castillo, ahí suben después autocares que traen a las personas mayores, que ya no suben con nosotros. Pero bueno, al final estamos todos allí arriba y lo organizamos nosotros todo. Sí. Si las personas mayores que vienen de Limas, que vienen de todo el sitio de Mallorca, tienen que estar en el castillo antes de las 9:30. Para no antes de que lleguemos nosotros. Exactamente.
Clar, perquè no poder d'esperar. exactament. És a dir, a quina hora? Perquè aquí veiem el cartell, que tenim de dia 12 d'octubre, subida familiar i social al Castillo Bellver, salida des de l'Estadio A Mallorca. a les 9 sortim del Camp de A Mallorca. les 9 sortim d'allà, no és a les 9 quedam, a les 9 ets a sortir. Sí, sortida. Ets a sus. El mes de Mallorca m'ho ha dit que donarà un desayuno als participants, Ah, que bé. perquè vaig més forts. Que bé. I a les 9 ets a sortida, és a dir, un poquet antes hem de ser allà a Sant Moix, en el pàrquing, no és així, de fora Exactament. de l'esport bar. El bar allà que hi ha pujant, que d'allà pujam cap al poliportiu de Sant Moix, d'allà sortim, bé, amb això ho sap més en Andrés, que ho ha fet, jo no ho he fet, i cadascú fa la seva feina, com dic. I anem fent, un guany, fem aquest arròs pobler, i després preparem altres coses. Molt bé. L'arròs pobler no deu ser massa coent, però no? No, no és coent. Val. Está a gusto de todos. Perquè saps que... Jo més coent no em puc menjar. No, jo m'agrada, però sé que hi ha gent gran o gent que no... En Biel, que és la nostra cuina oficial ja dels nostres, no ho fa coent. Molt bé. Així com xerram que sempre... Perdona, hi han de dur plat, tassó i cuera. Important. Sí, si no, no menjaran. Han de dur plat, tassó i cuera. Exactament. Que no hi ha caigut, que si no, no menjaran. Molt bé. No, en el cartell hi posa. Sí, I a la informació a les xarxes socials, per cert que... Fem el mateix que fem a les trobades de gent gran a Lluc. Molt bé, molt bé. Sempre xerram, Xisco, de que tenim a la gent gran molt present en tot el que estan fent, tant vosaltres com nosaltres, i que anem germanats, no és així. Però també m'han contat, he sentit alguna cosa, d'un departament de gent jove. Sí, tenim Salta Pesat, que com t'he dit a Sant Pedro, que fa 2 anys que em diu hem de fer qualque cosa per joves. I vaig tenir una reunió amb el conseller de presidència, Toni Fuster, vaig dir, Toni, volíem fer? Diu, bip, i van tenir una reunió amb les tècniques de la conselleria, del Departament de Joventut, l'Ajuntament també, i hem posat en marxa. I ara ja han tingut la segona reunió amb Palma Fluixà, amb en Martí López, i avui hem tingut una reunió amb en David Salón, que també va estar aquí dimecres passat, amb en Martí, i ja preparam una activitat deportiva en l'Esportiu de Sant Moix, amb la col·laboració del Palma Fluixà, aprofitant, si tot va bé, si hi ha el 28 de març, a la pròxima junta directiva, i ja farem una festa perquè els atletes puguin participar en activitats deportives, que és l'únic que ens faltava, per ara, suposo que sortirà qualcun més, i després farem un arròs pobler o una torrada, no sé cert, i després hi haurà unes 100-120 entrades que ens donarà el Palma Fluixà perquè la gent pugui anar a veure el Palma Fluixà. Farem una connexió de temes deportius, menjar i partit. Està molt bé, Xisco, perquè a part el que és el Palma Futsal, el Mallorca, així com altres entitats esportives, tenen col·laboració també entre ells mateixos i vosaltres tenir a la primera institució esportiva, en aquest cas de futbol, del Mallorca, ja me diràs, la col·laboració que tenen amb vosaltres, Palma Futsal i de més, sempre ajuda, no? Sí, perquè com has dit tu, i que hem de fer coses el Güell, gràcies a l'equip tan bo que tenim, és una cosa que jo presumeix molt, poden fer totes aquestes activitats, i gràcies també a la col·laboració d'entitats, el govern ens ajuda molt, el Consell Topendo, l'Ajuntament de Palma, la col·laboració de les institucions. Jo, si digués que qualque institució m'ho falla, diria mentides. La Guàrdia Civil, les Forces Armades, les policies locals, la de Palma, que fa una feinada amb nosaltres, perquè quan se marxen les dels pobles, la protecció civil, emergències, tot això és una col·laboració. Som un equip de molta gent. Jo dic sempre que som ja una família. Ja és que arribam un moment quan anem a arreglar els papers, a vegades se xerren malament de funcionaris, i nosaltres enguany hem premiat els funcionaris perquè ens ajuden molt. Perquè tot això és molt bo, dir, però has de fer els papers. I amb això, jo que som el responsable de fer els papers, te puc dir que tinc una gran col·laboració amb els tècnics del Consell, de l'Ajuntament, els immigrits, perquè hem donat un ciurell. Sí, un reconeixement dels funcionaris. Són molta gent que se mou. És igual que una pel·lícula, però no vols la gent que hi ha darrere la pel·lícula.
I això és igual, el Grupo Seguridad, que fa 2 anys ja, és el segon any, que Tercero. el tercero. El primer any va ser una col·laboració molt fictícia, poc a poc. En Andrés va oferir voluntari per dur el grup i és tal que per ara és un 10. Però això, Andrés, tu saps bé que malament sempre, jo dic que ell xerra del seu equip, dels voluntaris, de tal, aquesta harmonia que hi ha entre les institucions, patrocinadors, cossos de seguretat i de més, és cosa d'espreci que ha tingut molta mà esquerra i a part del seu contacte s'ha sabut moure molt bé. Espera, yo te quería comentar una cosita que me ha dicho Chisco, y es que ahora empezamos con la juventud, ¿no? Pero nosotros este año, ya una vez que se hizo la marcha de Yugapeu, cogimos y se entregaron en el Son Espace, a todos los críos se le entregaron camisetas y todo el equipamiento que dimos en la subida de Yug. Molt bé. I això va ser una idea d'aquells. Bueno, Com te dic, tenc dues d'aquests emprenyen. Aquest, en Andrés i en Pedro, que sempre me donen feina, i en Andrés diu, i si anàssim a donar a veure nens que estan ingressats, i van dir tot d'una que sí, van telefonar tot d'una, a través del Consell de Salut van dir que sí, són els pares també, y molt bé, va ser una cosa molt, Andrés, muy agradable, que con Dios Pero no esto se hace paga todo por consenso, ¿eh? Sí. Cuando tenemos las reuniones se habla y entre todos dijeron que si no me ponen la medallita a mí, no. Està clar. No, perdó, jo no m'agrada menjar-me les idees dels altres. Això va ser una idea d'en Andrés. Igual que Joventut ha estat una idea d'en Pedro. Jo m'agrada que quan té una idea... Igual que... Xisco. Sí, ja està. Amem, ràpidament, compte-mos, malament ara estan centrats, el dia 12 d'octubre, de cara a l'any que ve, 2026, qualcun projecte que tenim amb el Grup Güell. Bé, en principi, si no surt res més, tenim dia 16 de gener, la segona esfogueró d'Esportitxol. Dia 28 de març, com te dic, aquesta trobada deportiva a Sant Moix, entre les col·laboracions de CIME i de Palma Fluixà. Dia 10 de maig, la trobada de gent gran a Lluc, que quan tu saps hem reunit més de 1.000 persones. A juny, la presentació de les activitats. A agost, dia 1 d'agost, la pujada del Castell Verbal. Han de repetir la trobada de ball i música que s'ha fet, que va ser molt guapo. Xisco, perdona, 1 d'agost serà la marxa del Güell Europeu. Que és el primer dissabte de cada mes. Ha dit la subida de... Però bueno. És que ja m'ho faig ja... Sí, no és que són tantes coses. Després, la trobada de ball i música que va ser un èxit, per la primera vegada que van fer. O sigui, que ja mos pot dir que se repetirà. Sí. Molt bé. Lo nostre. A més, jo tinc una cosa que m'encanta. El meu, tinc aquest defecte que m'agrada molt el mallorquí. Lo nostre. M'agrada fer mallorquí, m'agrada tot el menjar mallorquí i les mallorquines també, com és lògic. I després hem de preparar la pujada altra vegada del Castell Verbal, que ja com enguany farem la pujada i la Rospobler, que ja tindrem una experiència més. No s'hi ha 2 d'octubre, perquè el 2 d'octubre ha estat una circumstància perquè Fidau que a Mallorca no jugaràs, però quan sortim el matí podem elegir que una festa que no hi hagi una festa nacional com la del 2 d'octubre. Tal qual. Si a principi d'octubre se podrà, ara dia 14, dia 13, millor dit, perquè nosaltres quan acabem una activitat tenim una junta directiva per analitzar les coses que han fallat. I després tenim col·laboració a reunions de la Guàrdia Civil, policia local, per veure el que podem millorar les coses. Sempre se pot polir, sempre se pot millorar. I anar fent coses, i si dos lumbreres que tinc no els hi surt qualque cosa més, doncs més o menys està fet. Molt bé, vull aprofitar per donar l'enhorabona a en Miquel Ferrer, de Penya-Segat, per la bona feina que està fent en les vostres xarxes. Sí, la veritat, no m'ho he xerrat d'ell, però en Miquel, a més de estar nota pesat, tinc 3 pesats jo, l'Andrés, en Pedro i en Miquel. Cada dia xerram, si no me telefonen jo, la veritat que és un 10 en les redes socials i s'ha integrat totalment en el Güell. I vull aprofitar també per donar les gràcies a en Andrés, perquè també participarà amb en José Luis Ringo i tu saps, el grup d'amics voluntaris, a la gran gala de Grup 4 que gravarem dia 13 de desembre a Trui Teatre, i que se veurà per nit vea, i que a tu te convidarà. I com l'any passat, durant la caminata del Güell. Molt bé. I doncs, Andrés, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Preci, dimecres que ve, aquí. Sí, me toca cada dimecres.
aquí, a Canal 4 Televisió, això i allò, amb el Grup Güell.